casa. La família de la Clara deu estar ben preocupada. No patiu, amics meus, que us indicaré el camí. Tot i que podríem fer una parada. M'ha fet entrar gana. El vostre bon m'ha fet entrar gana. És tan dolç. Quedeu-vos de mi, descobrireu les meravelles del meu reialme. He fet fins els millors ballarins perquè us doni la benvinguda. Apropa el vent. La Clara i el Trencanous acceptaran la invitació de molt bon grat i tot fent provisió d'unes quantes llaminadures. S'assegueren al costat de la fada, contents i feliços. Pollets, pollets, pollets. Segona. He de dir més segona. Vale, segona. Molt bé. El pare és fill, però la Clara, saps què faràs, Clara? Vine a dormir aquí ara, con la cadena. Desperta, Clara. Desperta, Clara. T'havies de dormir. Ja has tingut un somni. No, que tot ha passat de veritat. El ratolí, el soldat... On és el trencanous? On és el trencanous? Ara, en aquest procés. Posa la mateix, sisplau. Els ratolins, els soldats, el rei i la reina de la neu, la fada de les llaminadures... On és el trencanous? On és el meu trencanous? Última vegada. Ja, molt bé. I va genial. Els ratolins, els soldats, el rei i la reina de la neu, la fada de les llaminadures... On és el trencanous? Perfecte. Oh, filleta meva, quin somni més fantàstic! Deus
haver tingut, però ara ja és de casa, al costat de l'arbre de Nadal. On és l'arbre de Nadal? Real? Apa, bonica, ens vols explicar doncs el teu somni? I la Clara ens explica tot el que havia somiat. No, la cadira. La millor que està la cadira. I la Clara ens explica tot el que havia somiat. Tothom de peu per xiular, farem 2 segons només. Una, tothom de peu. No corria, caminava poc a poc, a tot temps per poder aprendre el llenguatge de les ocells. Mireu-me. Si heu de fer al revés. Gràcies. Vostè tenen molt bon ritme. Era la veritat. I ara, filleta, que no te'n recordes que va ser un regal del teu oncle? Teniu raó. Jo li vaig regalar a la Clara una joguina, però ella ha descobert que la màgia del Nadal transforma tot allò que t'estimes i portes dins el cor. Apa, van... Per això, Una frase que diu que vegi que parla amb Mónica. per això, la teva joguina, aquell petit trencanós que has cuidat amb tant d'amor, s'ha fet realitat i vol ser sempre al teu costat. Apa, veniu... Tu ets el meu príncep. Apa, veniu tots a mi al costat d'aquest arbre. Cantem Nadales i celebrem tots ben alegres, tots plegats, que ja és Nadal! Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Esperem haver gaudit d'aquesta única història. Que tingueu tots un molt bon Nadal i un feliç any nou.
Si no mireu... Més a poc a poc.